Benvinguts a aquest programa en el que avui ens acompanya Joana Ortega, benvinguda. Hola, bon dia. Ella és exvicepresidenta del Govern de la Generalitat i es presenta com a número 2 de la llista del PDeCAT per aquests comicis del 14 de febrer al Parlament de Catalunya. Ho fa en qualitat d'independent. Sí. I, clar, li hem de preguntar, després de tot el que ha passat i patit, encara creu en la política? Sí, jo crec que en la política, perquè crec que la política és una manera, doncs, de canviar les coses quan aquestes no van prou bé. I és veritat, després d'un llarg període d'inhabilitació, per haver donat la veu al poble, per haver posat les urnes al 9N, torno molt il·lusionada i torno perquè crec que cap tribunal ha de troncar la voluntat d'una persona que es vulgui dedicar, doncs, a la política i que vulgui, doncs, posar el seu gra de sorra per millorar. I en aquest sentit, doncs, amb l'aposta, amb una força política que crec que millor representa el que en aquest moment necessita el país, que és el PDeCAT. Justament havia de ser el PDeCAT el partit pel qual vostè es volia presentar? Doncs sí, perquè, miri, jo sempre he defensat, he entès i he comprès la política des de posicions centrades i moderades, i crec que en aquest moment difícil que vivim, Catalunya necessita una força política de centre, centrada, que posi en el centre de les polítiques a les persones. Sobretot que parli clar, que sigui honesta, que per agafar un grapat de vots no sigui capaç de dir que qualsevol cosa. Miri, jo tinc els meus béns embargats pel 9N i crec que hi desitjo i treballaré per poder tenir aquesta sobirania nacional. Ho he fet sempre, des de l'àmbit públic i des de l'àmbit privat, però crec que la màxima sobirania pel nostre país, sobretot des d'una visió oberta, des d'una visió transformadora, des d'aquesta visió equilibrant, no? I crec que en aquest sentit el que cal, doncs, és dir les coses pel seu nom, és ambicionar aquest futur, però sobretot un futur de llibertat que vull pel meu país, però perquè els ciutadans tinguin una millor qualitat de vida. I això només ho dona el PDeCAT. Aquesta és la proposta del PDeCAT. Treballar per la independència, però mentre, treballar per aquest dia a dia, per aquest mentrestant, per aquest fer forta Catalunya, perquè sovint, i jo crec que aquests dies ho ha repetit per activa i per passiva, de Junts i d'Esquerra ens separen moltes coses i ens uneixen altres. Ens uneix aquesta voluntat, doncs, de construir un demà plegats, aquesta voluntat, doncs, de decidir políticament el futur de Catalunya, però ens separen moltes coses, i una d'una manera especial, i ens separa tant d'uns com dels altres, que és la incompetència. No ens separa la independència, ens separa la incompetència. Això què vol dir? Que nosaltres treballem per la independència, però tenim una estratègia diferent. No creiem que la confrontació, sobretot en aquest moment que vivim, sigui la millor eina per assolir-la. I després, per nosaltres és importantíssim el mentrestant. Si volem ser independents, hem de ser econòmicament forts. Hem de ser, sobretot, que a nivell social no podem deixar ningú enrere. I per nosaltres són dues premisses molt i molt importants. Justament, parlava vostè del centre, l'eslògan aquí al PDeCAT és el centre de tot. Quin paper tindrà, si vostès governen, la Catalunya central en aquest estar al centre de tot? Primer de tot, nosaltres tenim una idea de país realista. En aquest sentit, nosaltres som un país asimètric i, per tant, necessitem també un tracte asimètric. No pot ser que la uniformitat, doncs, de Barcelona i l'àrea metropolitana es traslladi a tots els territoris. Aquí estem, a la Catalunya central, que és un pol d'economia, és un pol de força, és un pol d'activitat, i ha de tenir el seu pes, aquesta centralitat i aquest paper, doncs, de la Catalunya central. Ha de tenir un pes, en aquest sentit, en les polítiques públiques. Aquí hi ha reptes importants. Cal una aposta real per la mobilitat. El tren, la millora de les infraestructures viàries i també, doncs, de mobilitat, però també la connectivitat. La gent ha de poder triar allà on vol viure i ha de tenir les mateixes condicions i les mateixes oportunitats. Però la Catalunya central, que és aquesta Catalunya pol d'inversió, que és aquesta Catalunya que estratègicament està situada en el cor de Catalunya, necessita també unes inversions potents. I és en aquest sentit nosaltres que també hem apostat per candidates, per candidats que representen aquesta força, aquesta potència que té la Catalunya central. Senyor Ortega, tenim polítics a la presó, tenim represaliats, inhabilitats.
Com veu en aquests moments la societat que tenim, tenint en compte doncs, que en veiem campanyes polítiques en les quals hi ha persones que han d'anar a dormir a la presó, per exemple, d'altres que donen missatges des de l'estranger. Una situació realment complicadíssima, però vostè com la viu i com la veu? Primer, com una anomalia històrica a la que hi hem de posar fi. Jo tinc companys que viuen i que dormen a la presó, parlo amb les seves dones, i és un drama, perquè els anys van passant i el sacrifici personal d'aquestes persones privades de llibertat o a l'exili, que és una altra manera d'estar privat de llibertat, no s'aguanta. Per tant, a mi quan el senyor Illa em diu he vingut aquí a passar pàgina, passar pàgina de què, senyor Illa? De la història recent de Catalunya? Aquí només passarem pàgina al voltant d'unes urnes i al voltant d'una llei d'amnistia que faci retornar en els presos i els exiliats a casa seva. Perquè el que no té sentit és que per fer política acabin dirimint les divergències polítiques al mall dels diputats. Aquí la política s'ha d'arbitrar i s'ha de fer des de la política, i des de la política en majúscules. Per tant, nosaltres batallarem perquè totes aquestes persones que avui fan campanya d'una manera poc habitual perquè han de tornar a dormir a la presó, puguin fer realment política com cal, puguin tenir la seva vida i sobretot defensar que la democràcia només creix a base de més democràcia. Per tant, senyor Illa, tregui's la careta. Si ve a fer política a Catalunya, vingui a defensar els catalans, tots els catalans. I això passa per tornar a la política, no per venir a seguir ordres del que li diuen de Madrid. A parlar dels ciutadans, vostè sempre ha defensat la importància d'escoltar a la ciutadania. Què demana avui en dia aquesta ciutadania? Jo sempre dic que els polítics, i avui no ho estic fent, no? Però que els polítics hem de parlar menys i escoltar més, perquè només a partir de l'escolta activa podem ser capaços de donar respostes als ciutadans. Els ciutadans avui ho estan passant molt malament. Els ciutadans avui estem patint una situació econòmica molt dura. Jo a vegades quan sento i veig que algú diu sembla que a Catalunya hi hagi l'aurora boreal, jo dic no, jo toco de peus a terra. Jo veig que hi ha molta gent que ho passa malament. Jo veig que Catalunya està baixant la persiana. I aquest país ha estat pròsper, aquest país ha estat fort, quan hi ha hagut cada dia qui pujava i baixava la persiana. Per tant, nosaltres hem d'estar al cantó d'aquesta gent. I hi ha molta gent que en aquest moment se sent exclosa del sistema, perquè està a l'atur, perquè fa mesos que no facturen els mateixos autònoms i no tenen resposta del govern de la Generalitat. És aquí nosaltres on hem de donar resposta. Del govern de la Generalitat, del govern de l'Estat, però estem per demanar respostes i per ajudar i facilitar doncs, que tots els ciutadans, estiguin on estiguin al sector que estiguin, puguin tornar a obrir els restauradors. És un drama. Tampoc hi ha coses que tampoc costen diners. Escoltem a la gent. Per què prenem unes mesures? Com si Barcelona i l'àrea metropolitana fos tota Catalunya. És molt diferent les restriccions que s'han de fer en una part de la ciutat i del país que en una altra. Per què no escoltem en els sectors? Per què hem de tancar en unes hores determinades com si aquí portéssim horaris dels àpats europeus? No els portem, ens agradaria, però no els portem. Per què fan trencar les 3:30? Escolti, parlin amb els sectors i, a més, aquest pla de vacunació, home, és necessari veure el final. Hi ha una cosa que és molt important. Al principi de la pandèmia, és veritat que hi havia moltes coses que no sabríem com es desenvoluparíem. Però és que ara portem un any i és l'efecte acordeó. Obro, tanco, obro, tanco. Això afecta famílies, afecta a negocis, tanquen persianes, la restauració no sap on hi ha el final, la política de vacunació ens diu una cosa, la realitat és una altra. No, no. Calen accions, calen respostes i cal prioritzar. Ajuts directes a la gent. No us una gincama amb els autònoms de dir hi ha tants diners, aviam qui primer arriba. No, no. Ajuts directes a la gent, que la gent ha tancat i segueix pagant impostos. Per tant, ajuts directes a la gent, escoltar el sector, tenim aquí uns fons europeus que ens han d'ajudar, un major finançament de la Generalitat, seguir amb aquesta cooperació públic-privada, moderació fiscal, nosaltres apostem per la moderació fiscal, retrotreure l'impost de successions, l'impost de patrimoni. Aquestes són mesures directes que creiem que en aquest moment el país necessita i que només una força centrada
i central pot posar sobre la taula. Per tant, en aquests moments en què estem patint tot el tema encara de la pandèmia, la situació econòmica, si vostès entren a govern, aquestes serien les premisses per on començarien? Si nosaltres entrem a... Nosaltres la voluntat no és entrar al govern. La voluntat és condicionar, ser la clau del proper govern de Catalunya. Fins ara ho ha estat la CUP, i així hem estat, amb polítiques que afavoreixen l'ocupació, amb promeses totalment incomplertes, amb la criminalització de la col·laboració públic-privada. No, nosaltres volem condicionar el govern per tornar a la política i en aquelles posicions de centralitat política que facilitin que rulli l'economia. Perquè, escolti, la primera política social és la creació de llocs de treball. Els llocs de treball no els crea l'administració, els creen els empresaris, els autònoms. Som un país on el 97% de les empreses són menors de 10 treballadors. És aquí on hem de posar-hi l'esforç. Per tant, si nosaltres som clau, hi haurà moderació fiscal. Retrobarem l'impost de successions i l'impost de patrimoni. Si nosaltres som claus, en aquest sentit, Catalunya avançarà. Apostarem per la col·laboració públic-privada. Les escoles concertades en aquest moment estan sent criminalitzades. Jo vull un país lliure, però vull tenir la llibertat per poder escollir l'escola on vull que vagin els meus fills. Si nosaltres som claus, disminuiran les ocupacions il·legals a Catalunya. I els Mossos d'Esquadra tindran el suport del govern i l'assistència jurídica per dur a terme la seva feina. I si nosaltres som clau, hi haurà diàleg entre les forces polítiques i allà on calgui, sempre que sigui en benefici dels ciutadans de Catalunya. Ser clau vol dir també entrar al govern, si els hi demanen? No tenim per què entrar al govern. No tenim per què entrar al govern. Aquí nosaltres tenim un projecte polític sòlid, l'hem treballat, és fruit d'escoltar molta i molta gent, i el que volem fer és dur-lo a terme. Aleshores, hi ha altres forces polítiques doncs, que tenen un projecte antagònic, hi ha altres que no coneixem el projecte polític. Jo no sé en aquest moment quin és el projecte polític de Junts per Catalunya. Bé, un dia he sentit que hi ha una proposta, que és el dia 15, doncs, fer la DUI, l'altre dia he sentit que no, que s'aixecarà... No podem anar venent una situació i confonent els desitjos amb realitat. Cal seriositat amb la política. Mira, nosaltres no som un estat i aspirem a ser-lo. Si no som capaços de fer propostes que facin respectar el nostre país, no serem respectats. Si les nostres institucions no són respectades, el nostre país no serà respectat. Per tant, això passa per què? Per fer polítiques creïbles. Miri, allò que va començar el 9-N i va continuar l'1 d'octubre, el 15 de febrer, malauradament, i li dic malauradament amb el cap, no s'aconseguirà. El dia 15 de febrer no serem independents. Què hem de treballar per ser-hi? Sí, jo m'hi posaré la primera. De la mateixa manera que em posaré la primera per tal de que els presos i els exiliats puguin sortir de la presó. Però això no es fa amb una confrontació constant. I en aquests moments, parlar de confrontació intel·ligent és un insult a la gent. Només vol la confrontació aquell que no es preocupa del benestar de les famílies i de les empreses. No hi pot haver confrontació. Ara hi ha d'haver una estratègia intel·ligent per donar solucions a la gent. I aquí ens hi trobaran. Per tant, vostè aboga perquè a partir del 15 es reprenguin aquestes taules de diàleg amb Madrid. Jo, el diàleg, fixi's, el diàleg és l'instrument de treball dels polítics. I han estat de Madrid qui han canviat el diàleg pel mall dels tribunals. Jo sempre reclamaré el diàleg. El diàleg i el consens, perquè és l'única manera d'avançar en política i en la vida. Jo, en els meus fills, quan eren petits i es plantaven i feien un berrinxe, aquí tens dues maneres, pues tu també fer el berrinxe i berrinxe contra berrinxe. No. El que s'ha de fer és que la gent reflexioni i, sobretot, argumentar i posar sobre la taula doncs, totes les alternatives perquè el diàleg avança. Però si no hi ha diàleg, si és Madrid que ens ha canviat el diàleg pel mall dels tribunals, tornem a la política, tornem al diàleg, que és diàleg, arribar a consensos, etc.
tota aquesta situació ha portat a que la gent jove estigui totalment desencantada de la política. Què s'ha de fer o què se'ls ha de dir perquè el dia 14 vagin a votar? Doncs sobretot perquè el futur està en les seves mans. Els joves és veritat que s'han allunyat de la política i segurament el fet doncs, que haguem fet aquesta política a cop de tuits, i dic a cops de tuits perquè el que acabem és banalitzant la política. Cada vegada que parlem de la independència, sobretot en termes que sabem que no aconseguirem, tot això ens fa mal i ens allunya cada cop més de la independència. Jo crec que als joves els hem de posar sobre la taula els debats que tenen. Els joves es volen independitzar. Els joves volen feina. Nosaltres no som una societat on vulguem, i menys els joves, on vulguem viure del subsidi. Nosaltres som un poble que hem crescut amb els valors de l'esforç, de l'emprenedoria. Tenim una ciutat, Barcelona, que si la seva alcaldessa tingués una visió de mires una mica més ampla, és una capital d'un país que és emprenedor, que té força, on els joves hi poden tenir un paper importantíssim. Però hi ha que resoldre temes. Hi ha que resoldre temes d'habitatge. Els joves s'han de poder independitzar. Hi ha que resoldre temes d'economia. Hi ha que apostar també per aquestes empreses dels joves. Per tant, en aquest sentit, jo crec que se'ls hi ha de donar respostes. I han de tenir aquest somni que tenim tots, que hem d'aconseguir, que és arribar a la independència. Home, però sobre bases sòlides. Primer, país econòmicament fort, que no deixi a ningú a darrere, que escolti la veu dels joves, que els joves s'impliquin en política. Tenim joves que estan posats a les entitats, que treballen d'una manera pel país, totalment altruista. Necessitem que aquests joves que liderin puguin-los donar ara una resposta. Per tant, a mi m'agradaria que la gent, i especialment els joves, es tornessin a enamorar de la política. Enamorar-se de la política el tenim difícil amb els joves perquè els hem vist milers i milers quan es feien les manifestacions de l'11 de setembre i en moltes altres situacions, l'any demà de l'1 d'octubre, etc etc. Però clar, vostè ja entra amb la premissa que diu no, el 15 de febrer, vostè és realista, no serem independents. Clar, ells es pregunten, però aquesta independència arribarà algun dia? Però, escolti, els joves jo crec que tenen les idees molt clares i, vamos, estic convençuda que saben perfectament doncs, que a cop de titular no arribes a la independència. A la independència hi arribes treballant amb estratègies conjuntes, amb unitat d'acció, però pensi una cosa, en aquest moment el que cal és la unitat, però des del projecte polític de cada força política, però unitat d'acció. Per tant, unitat d'acció cap a la independència, sí, però també cada un treballant pel mentrestant el dia d'avui. Per tant, home, jo crec que els joves tenen aquest somni de la mateixa manera que el tenim molts de nosaltres. Jo hi he treballat i m'hi he deixat el patrimoni i vull seguir-hi treballant, però amb intel·ligència, eh? Jo vull fer-ho no a costa de desil·lusionar la gent i de generar més frustració. Jo vull crear certeses i vull avançar pas a pas. I crec que els joves s'hi han de sumar. Els joves són la força d'un país. Si no tenim els joves implicats en aquest projecte, doncs aquest projecte tindrà data de caducitat. La independència té sentit si el jovent també apreta i creu i comparteix una estratègia. Si no, no té futur. Uh-huh. El trencament de les forces independentistes passarà factura a les urnes? Bueno, jo crec que en aquest moment, estem en un moment que els darrers anys hem votat molt, sobretot en projectes molt emocionals. Jo crec que ara és el moment de menys emocions i més solucions. Crec que la gent està patint, que hi ha situacions molt complicades, que la gent té ganes de veure el futur, i és veritat que hi haurà, tot apunta que hi haurà una abstenció gran. Aquí també hauríem de preguntar al senyor Illa com és que no ha estat capaç de, ell com a ministre de salut, de sanitat, home, de veure que segurament no era el millor moment per anar a les urnes i per tant no haver-ho forçat com ho ha fet el Partit Socialista. Crec que és un error immens, no? I per tant l'abstenció per mi és un mal amic. Però bueno, jo crec que la gent és conscient doncs, que ara és el moment del realisme, de les solucions, i jo crec que aquells partits que tenim unes propostes concretes tindrem representació i tindrem força en el Parlament. Miri, jo crec que, estic convençuda,
que el PDeCAT serà la gran sorpresa del 14F. I ho dic perquè les propostes són concretes, les propostes són quantificables, hem escoltat moltíssim a la gent i a més doncs, tenim aquest desig de treballar incansablement perquè tot el territori es vegi reflectit en les nostres propostes. Però no deixa de ser curiós que les darreres enquestes que acabem de veure del CIS donin com a guanyador un partit que no és independentista, 4 punts per sobre d'Esquerra Republicana, que és el partit dels socialistes de Catalunya, encapçalat per Salvador Illa. Mire, vol que li digui una cosa? Jo, en un moment en què, si vostè parla amb qualsevol analista polític i li diu què passarà demà? Jo crec que la gent li diu jo sóc incapaç de predire què passarà demà. Perquè és veritat, vivim en un moment d'incerteses en què la política ha estat tan incerta que la gent és incapaç de fer previsions. Per tant, jo crec que en aquest moment no hi ha una foto fixa, perquè les coses canvien d'un dia a un altre. I per tant, jo les enquestes sempre, per mi sempre han estat un flaire que hi ha que tenir. Però escolti, també és veritat que en les eleccions a Barcelona, si em permet posar aquest exemple, ningú preveia el triomf de la Colau. Bé, es preveia que entraria molt petitet, amb molt poca representació, i va guanyar les eleccions. Per tant, hi ha moments excepcionals, aquest és un moment excepcional. Jo sí que li demano a la gent que pensi sobretot en el futur, que pensi en el futur dels seus fills, dels seus nets. Volem les mateixes oportunitats que hem tingut nosaltres, que hem tingut un gran país. I això passa per primer, per tenir il·lusió amb el futur, però per pensar amb el cap. I nosaltres ho diem, si penses amb el cap, vota PDeCAT. I jo crec que en aquest sentit, home, demanaria a tota la gent doncs, independentista, a tota la gent que realment vol que aquest projecte sigui realitat el dia de demà, però que li preocupa el mentrestant i, per tant, li preocupa que puguem tenir les condicions per tirar endavant, doncs que sàpigui que el vot útil, el vot que pot donar resposta en aquest moment i en els somnis de futur, és el vot del PDeCAT. No? Tenim una candidata al capdavant, l'Àngels Chacón, amb una idea del país molt bona, una dona que ha estat en el món privat. Ella ha estat amb diferents càrrecs executius, però també quan va ser mare es va posar a treballar en una sapateria com a dependenta. Ella sap el que és pujar i baixar la persiana cada dia. És un exemple del treball de cada dia, de l'esforç. I després ha estat una dona que coneix el món municipal, que coneix i ha estat al capdavant del departament més important que té un govern, que és el d'empresa i coneixement, que aposta pel coneixement i sobretot per aquesta simbiosi entre coneixement i societat, entre coneixement i empresa, entre entitat pública i privada. Per tant, som la resposta al que necessita en aquest moment el país. I molt important, és de la Catalunya Central, que es diu Igualada. I és de la Catalunya Central. I una altra cosa, si em permet, i l'acompanyo, però l'acompanyo jo, que tinc anys d'experiència com a vicepresidenta del govern, que conec el món municipal, que tinc una il·lusió desmesurada perquè la gent es torni a enamorar de la política des del realisme, des de les propostes clares i des d'arribar allà on volem arribar, que és la independència, un millor país pels nostres fills. Però quan vostè governava hi havia un full de ruta. El govern actual l'ha perdut, aquest full de ruta. Miri, quan jo governava hi havia un president, president Mas, que tenia un projecte polític molt important. Hi havia un lideratge institucional molt important. Hi havia un respecte pel país, hi havia una entesa i un diàleg amb els diferents sectors. Els darrers anys això s'ha perdut. I per tant, home, quan no hi ha aquest lideratge al front d'un govern, això es nota amb les polítiques. Darrerament hem tingut departaments estancs. El que passava a empresa doncs, no passava a cultura, o el que passava a salut no incidia en el que passava a sanitat. I després hem tingut mostres de molt mala gestió. Escolti, el tema de les residències és gravíssim. No pot tornar a passar en aquest país. Que avui en dia els alumnes, molts alumnes, encara no tinguin aquells ordinadors que els hi va prometre el Departament d'Ensenyament. És gravíssim, perquè són alumnes que han de seguir a través de la xarxa les classes i no en tenen les eines. I com aquest li podria dir molts elements. Per tant, cal un govern, primer,
amb un lideratge fort, amb un president, presidenta al capdavant, que tingui les idees clares, que tingui un projecte polític i que tingui lideratge. I després, home, el lideratge significa que no hi ha compartiments estancs, sinó que el govern és un òrgan col·legiat que comparteix estratègies i, sobretot, que treballa pel bé comú amb competència, amb acció eficient, etc etc. Aprofitem per dir que vostè també és secretària general actualment de l'Associació Catalana de Municipis, un organisme que ja compleix 40 anys sí, sí. i que aglutina la majoria d'alcaldes d'aquest país. Expliqui'ns una miqueta la funció que fa l'ACM. Sí, l'Associació Catalana de Municipis, que enguany fa 40 anys, és una entitat privada que dona serveis públics als ajuntaments. Nosaltres tenim 938 dels 947 ajuntaments associats. Això vol dir que coneixem perfectament doncs, la realitat del nostre país i els problemes també que hi ha en aquest moment en els diferents territoris. Tenim tres àrees molt definides. Una primera àrea que és una àrea jurídica que dona suport jurídic en els ajuntaments. Ara més que mai, durant la pandèmia, que hi ha hagut aquesta avalanxa de normatives, a vegades l'estatal era contrària a l'autonòmica i això repercutia en els ajuntaments. Per tant, aquesta àrea jurídica de suport, una àrea de formació, formant contínuament els electes i també en els tècnics pel desenvolupament eficient de la seva acció, i una àrea també molt important, que és una central de compres, que permet doncs, que els diferents ajuntaments puguin adquirir d'una manera mancomunada doncs, des de cotxes de policia, des de maquinària pels ajuntaments, des d'equips informàtics o des d'electricitat, amb uns preus molt més competitius i sense tenir que fer doncs, licitacions. Això vol dir que a vegades pobles de 900 habitants tenen l'oportunitat de poder adquirir, per exemple, energia renovable amb un preu, energia verda, amb un preu competitiu que no ho podria fer si ho tingués que fer ell sol. Per tant, aquestes són les tres grans àrees que té l'entitat i que treballa molt colze a colze amb els ajuntaments, amb els consells comarcals i amb les diputacions. I també una última cosa que estem treballant és aquesta necessitat també de prestigiar la política i de fer-ho a través dels electes, dels alcaldes, dels regidors, sempre al peu del canó i sempre al servei de la gent. I tant que si estan a la trinxera, exacte, els alcaldes i els regidors. Sí. Sobretot els pobles petits que quan es troben algun ciutadà, ara que et veig, ja sí, sí, demanen i doncs van amb el bloc de notes. Senyor Ortega, hem d'acabar l'entrevista, però aquí té les càmeres, vol demanar el vot pel PDeCAT? Sí, doncs, sí, doncs jo voldria demanar a totes aquelles persones que ens estan escoltant doncs, que pensin que si el projecte del PDeCAT, un projecte basat en la moderació fiscal, amb la supressió de l'impost de successions, l'impost de patrimoni, una proposta també de col·laboració públic-privada per fer arribar a tothom aquests serveis essencials, una proposta també de situar l'empenta per reactivar econòmicament els sectors productius d'aquest país i no deixar ningú enrere, evitar crear aquest país de dues velocitats, de veure també la Catalunya en el seu conjunt i, per tant, no tot centrat en les polítiques de Barcelona i l'àrea metropolitana. Coneixem el territori i sabem les necessitats que tenen els diferents territoris. Volem la independència, sí, però treballarem pel mentrestant per fer una Catalunya forta i que ningú quedi enrere. Aquest és el nostre projecte. Si voleu aquest independentisme fort en projecte, aquest és el PDeCAT. Voteu-nos el dia 14. Senyora Ortega, moltíssimes gràcies per ser avui en el programa i gràcies a tots vosaltres. Adéu-siau.